El teu famós objecte màgic no em fa ni fred ni calor. No sé què m'hi jugo, que és un bluff. No et deixarem fugir. Et necessitem. Et desmuntarem peça per peça i recuperarem el radar. Quina ventada més pesada! Ahir em vaig rentar el cap! Vinga, vinga, vinga! Sortiu d'aquí o us faré fora jo mateixa! Ja no aguanto més, Goku! Com pots fer una cosa així al teu fill? No el deixes estudiar tot el dia, s'ha d'entrenar amb en cor petit! Això ja ho sé, però hem d'ajudar el meu germà com sigui. Ja he perdut la mare i no vull perdre el meu germà. Només hi ha una manera d'impedir que et transformis en el complet. Eliminar-te d'una vegada. Et penses que fas posar els pèls de punta però només fas gràcia? No puc entendre per què vols lluitar si saps que no tens res a fer. És per guanyar temps? O potser perquè no hi toques? És de mala educació interrompre una conversa just ara que estàvem a punt d'entendre'ns i que hàgiu vingut de tan lluny per morir. Perquè segur que morireu. Et penses que sóc una noia qualsevol? He superat moltíssimes dificultats! He sobreviscut a moltíssims problemes! Ara sóc immortal! Però el pare també, i també en cor petit. Tots dos eren al camp de batalla. Per tant, deuen haver mort, oi? Goku ha mirat la lluna plena i s'ha convertit en un enorme home llop. Ni tan sols l'autor d'aquest episodi s'ho esperava. Què li passarà al pobre Goku? No només pagaràs pel que vas fer en Krilin, sinó també per haver-me destruït el núvol Quinton. I em tornaràs la meva bola de drac. Oi? Demà m'afaitaràs. Tant me fa que sigui el gran déu Neptú. L'únic que m'interessa és combatre amb tu i veure qui guanya. Per això participo en un torneig de mitges merdes com aquest. Què et pensaves? Tant de bo pogués lluitar contra tu, ara. Però sóc conscient que en aquests moments no em podria igualar amb tu. Però espera un sol dia i et destruiré sense cap pietat, monstre maleït! Bon matí. On has estat? Anem a buscar la bola de drac. Amb un talent que és un gran secret. Anem a agafar la bola de drac. Entre tots els misteris el més divertit és un món d'encís, un país encantat, on un temps